Benvinguts a un nou vídeo d'Aula de Ciències. En aquest vídeo el que farem serà resoldre els exercicis que, de part de la Generalitat, han penjat d'aquest nou tema que sortirà a selectivitat de Catalunya de Química, de polímers i isòmers. En la descripció del vídeo trobareu el link al PDF on estan tots els exercicis i també uns PDFs on podreu trobar explicacions d'altres professors sobre aquest tema perquè repasseu aquest tema de polímers i isòmers nou de selectivitat. Ara jo agafaré aquests exercicis que han penjat des de selectivitat i els resoldré un a un perquè aprengueu tot el que necessiteu per tenir una bona base per resoldre d'aquí una setmana aquest examen de selectivitat de polímers i isòmers. Un d'aquests nous temes dels que sortiran a selectivitat aquest any i que des de la Generalitat ens han donat aquests exercicis de preparació similars al que pot sortir és aquest tema dels polímers i dels isòmers que a continuació farem un seguit d'exercicis. Aquest seguit d'exercicis, com us dic, són els exercicis que des de la Generalitat han penjat perquè ens fem una idea del que pot sortir. Doncs ara anem a resoldre'ls i anem a veure quins són els punts claus i en el que ens hem de fixar. Doncs en aquest primer exercici A ens diu que els plàstics estan constituïts per polímers de diversos tipus i diversos additius. La taula mostra la fórmula dels polímers d'alguns plàstics i o els monòmers corresponents. I el que hem de fer és completar els espais buits referits per a cada polímer, A, B, C, D i E, i indiqueu el nom dels grups funcionals que identifiqueu en cada monòmer. Què vol dir que en un plàstic sigui degradable i què determina químicament que un polímer sigui més difícil de degradar? Doncs anem a començar amb aquest A, que és el PET, que és el polietilè tereftalat. Doncs bé, aquí ens donen tant la fórmula del polímer del PET, que és aquesta cadena bastant llargueta, entre cometes, i la fórmula dels monòmers. I fixeu-vos que ens dona dos monòmers. Doncs bé, si heu estudiat aquest tema, sabeu que hi ha dos tipus de polimerització, la de condensació i la d'addició. Doncs els polímers que fan a partir de polimerització són els polímers que es formen a partir de dos monòmers, que el que fan és condensen i s'acaba formant una nova molècula que al anar condensant una amb l'altra, una amb l'altra, una amb l'altra, es forma aquest polímer. Així que el tipus de polimerització és per condensació. I com veurem en exercicis següents, els polímers que es fan polimerització per addició és un sol monòmer que es va introduint addicional a ell mateix una vegada darrere d'un altre. Doncs bé, què passa? Anem a veure què passa amb això de la condensació. Doncs nosaltres tenim els dos monòmers, en aquest cas tenim l'àcid tereftàlic i l'etilenglicol, que el que reaccionen són aquesta molècula, aquesta part de la molècula, aquest grup reactiu, aquest hidroxil, amb aquest altre d'aquí. Realment el que reaccionen és l'OH amb un hidrogen. OH i hidrogen el que fan és una molècula d'aigua. I l'altre oxigen que queda aquí, que és aquest d'aquí, és el que ens fa el pont entre una molècula i l'altra. Ja que estem amb els monòmers i que hem vist que el subproducte de la reacció és aquesta molècula d'aigua, anem a veure els grups funcionals. Dintre dels grups funcionals és una cosa que ja hauríeu de saber perquè la formulació orgànica sí que és un tema que teniu bastant estudiat, d'acord? Però bé, anem a repassar els grups funcionals. Quins grups funcionals aquí? Doncs tenim el carboxílic, l'àcid carboxílic, i també tenim un alcohol en aquesta banda d'aquí. També podríem dir que tenim aquí el grup
aromàtic. I al fer-se el polímer, aquest PET, el que passa és que l'alcohol i l'àcid carboxílic formen l'èster, que és aquest grup funcional d'aquí. I amb això tindríem aquest primer polímer completat. Anem a veure què passa amb el següent. El següent, fixeu-vos que només ens dona un monòmer. En aquest cas, el monòmer és el ET. Té un doble enllaç. Sempre que fem un tipus de polimerització d'addició, necessitem que tingui aquest doble enllaç, que serà el que ens farà de l'addició d'un de l'altre per formar el polímer. Aquí ens falta el polímer, la fórmula. Nosaltres podríem saber de memòria quin és aquest HDPE, que és el polietilè d'alta densitat, o veure quin és el nostre polímer. Simplement el que passa amb els dobles enllaços és que s'allarga la cadena i el doble enllaç, és a dir, si tinguéssim, anem a fer el dibuix, tenim això d'aquí. Doncs el que passa és que hi ha un altre, d'acord? I aquest enllaç, anem a canviar el color per veure-ho clar, aquest enllaç el que fa és que d'aquí passa aquí. Unint-se, carboni, doble enllaç, carboni, carboni, hidrogen, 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 hidrogen. I ara aquest doble enllaç s'unirà amb una altra molècula i es quedarà amb enllaç simple. Així que la repetició del polímer és això d'aquí. Sí? És a dir, que serà la mateixa molècula que tenim, anem a fer-ho esquemàtic, la mateixa molècula que tenim però sense el doble enllaç i repetida n vegades. CH2, CH2, en canvi de tenir un doble enllaç, un simple enllaç, i ara el que teníem del grup funcional, que era un alquè, tenim un alcà, en aquest cas. D'acord? Així tenim complet aquest apartat B. Què ens passa amb el C, amb el PVC, que és aquest clorur de polivinil? Doncs algo molt similar, però ara el que tenim és només el polímer i ens falta saber quin és el monòmer i el tipus de polimerització. Com us fixeu que és una molècula molt senzilla, aquí no hi ha possibilitat de que hi hagin sigut dues molècules que han condensat, a part perquè succeeix això, hem de tenir o una amida o un àcid carboxílic, un èster. És a dir, hem de tenir un pont format entre dos carbonis amb nitrogen, oxigen, d'acord? I en aquest cas no ho tenim. Això el que ens fa indicar és que torna a ser un tipus de polimerització que és d'addició. Però, com us he dit abans, també us podeu saber de memòria que el PVC és l'addició, que el seu polímer és aquesta forma, i quin serà el monòmer? Doncs si abans el que hem fet és treure el doble enllaç del monòmer al polímer, ara del polímer al monòmer el que farem serà la mateixa molècula, però ara, ho farem aquí sota perquè hem tantes línies, la mateixa molècula, però ara amb un enllaç doble en el lloc on hi ha l'enllaç simple, és a dir, que aquest és el CH, Cl, CH2. És a dir, això és el clorur de vinil o el cloroET. Quins grups funcionals tenim? Doncs els grups funcionals que tenim és, al igual que abans, el doble enllaç, és a dir, que tenim aquest alquè i després tenim un clor tant aquí com aquí. Això vol dir que això és un clorur d'alquil. Anem a veure els dos últims exercicis que ens posaven en aquest primer apartat. El D és el niló 6,6, també conegut com niló, i ara fixeu-vos que ens donen un polímer i dos monòmers. Sempre que hi ha un polímer i dos monòmers, què hem dit abans? Que el tipus de polimerització és per condensació. I què és el que condensa? Doncs bé, tenim aquesta molècula on tenim una amina i una altra molècula on tenim un àcid carboxílic. Doncs, al igual que hem fet abans, el que passa és que el OH
d'aquí reacciona amb un dels hidrògens d'aquí, formant una molècula d'aigua, que és el subproducte d'aquesta reacció, quedant-se el NH, que és aquest NH d'aquí, que fa de pont entre una molècula i l'altra per formar el polímer. I quin grup funcional ara creen el polímer, ja que també ens demanen el grup funcional? Doncs es crea una amida, a partir d'una amina i un àcid carboxílic, que són els grups funcionals que tenim en els monòmers. I per últim tenim el PS, que és el poliestirè, i fixeu-vos que ara ens donen només un monòmer. Quan tenim un monòmer sabem que és addició. A part, fixeu-vos que hi ha aquest doble enllaç aquí, així que claríssim que serà aquest el que ens donarà aquesta cadena d'addició. I quin serà el polímer? Doncs la mateixa molècula que tenim, sense el doble enllaç, i aquí és on està n vegades repetit el polímer de PS, és a dir, del poliestirè. Així que recordeu, condensació, dos monòmers per durar un polímer, on sempre es formarà una amida o un èster, i després l'altre tipus de polimerització, que és l'addició, necessitem un monòmer on hi hagi un doble enllaç, que serà el que es convertirà en enllaç simple i anirà allargant la cadena. Ara més endavant farem un altre exercici similar a aquest. Ai, perdoneu perquè ens hem deixat una cosa. Farem un altre exercici similar a aquest i ho veurem una miqueta més clar, d'acord? Però ens hem deixat les dues preguntes que ens fan final. Al final ens pregunten què vol dir que un plàstic sigui degradable. Doncs simplement que un plàstic sigui degradable el que vol dir és que aquest plàstic no perdurarà en el temps. I per què? Doncs perquè es descompondrà el polímer en els seus monòmers. I això vol dir degradable, que amb el temps es descompondrà en els seus monòmers i que no perdurarà en el temps. I què determina químicament que un polímer sigui més difícil de degradar? Doncs, per degradar, què hem dit que sigui degradable? Doncs que es descompondran els seus monòmers, no? Doncs, com més forta sigui l'enllaç entre els monòmers, més difícil serà de trencar, així que més difícil serà de degradar. D'acord? Així que el que hem de tenir en compte és un polímer serà més fàcil o més difícil de degradar depenent dels enllaços, si són més forts o menys, que uneixin els monòmers entre si. I ara sí, anem a passar al segon exercici que tenim en aquesta llistat de selectivitat, que us deixaré el link aquí a sota al PDF amb tots els exercicis que han pujat, que són els exercicis que estem fent nosaltres ara, i també us deixaré el link al temari que explica tot això per si teniu dubtes que ho podeu veure. Doncs va, què ens diu el B? Doncs que el clau i la nou moscada són espècies que tenen un aroma molt peculiar i es fan servir en cuina. Cadascun té la seva olor característica i les molècules isòmeres d'eugenol i isogenol, respectivament, són responsables de l'olor de cadascun d'aquests isòmers i la seva fórmula és C10H14O2. Ens pregunta que quin tipus d'isòmers són, quins grups funcionals hi podem identificar, si hi ha possibilitat d'alguna d'aquestes molècules tingui isomeria cis-trans. Raonem la nostra resposta i escriviu els dos isòmers, tot indicant quin és el cis i quin és el trans. I també ens demanen que si tenen propietats òptiques aquests isòmers i que raonem la nostra pregunta. Doncs bé, tenim aquest eugenol, aquest isogenol, que són entre ells isòmers i ens demanen quin tipus d'isomeria tenen. Doncs per saber el tipus d'isomeria el que hem de fer és fixar-nos en la molècula i veure en què difereix, què tenen diferent. I si us fixeu, el que tenen diferent és que aquest doble enllaç el tenen en posicions diferents. Recordeu, posicions, un dels tipus d'isòmers pot ser isòmers posicionals. Doncs si el que tenim és que un grup funcional està en una posició diferent, aquestes dues molècules són isòmers de posició. Simplement això, d'acord? També ens demanen els grups funcionals que podem identificar. Doncs anem a veure quins grups funcionals podem identificar a part d'aquest doble enllaç, és a dir, que tenim un alquè. També
tenim aquest oxigen aquí al mig, entre dos molècules, entre dos cadenes carbonatades, doncs recordem que això és un èter. També tenim l'alcohol i per últim el que tenim és un grup aromàtic. Molt bé, què més ens demanen? Si hi ha possibilitat que algunes d'aquestes molècules tinguin isomeria cis-trans. Anem a recordar una mica què és el cis-trans. La isomeria cis-trans és una isomeria on hem de tenir un doble enllaç i que els substituents d'un costat siguin diferents entre si i que de l'altre costat siguin també diferents entre si. Tenim un doble enllaç? Sí. Tenim la possibilitat de que els dos costats tinguin coses diferents? Doncs anem a veure què passa amb l'eugenol. En l'eugenol tenim el doble enllaç terminal. Això vol dir que en aquest costat tenim hidrogen-hidrogen i en aquest d'aquí tenim tota la cadena aquesta gran, que no la dibuixaré, i hidrogen. Fixeu-vos que a la dreta tenim hidrogen-hidrogen. És a dir, no tenim possibilitat en l'eugenol de tenir isomeria cis-trans. On sí tenim aquesta possibilitat és en l'isoeugenol, ja que el doble enllaç ara no és terminal i a la dreta tenim CH3, hidrogen, i a l'esquerra tenim tota aquesta molècula gran i hidrogen. Així que sí tenim possibilitat d'aquesta isomeria cis-trans, ja que a la dreta tenim metil i hidrogen, són diferents entre si, i a l'esquerra tenim una molècula gran i hidrogen, és a dir, que tenim aquesta possibilitat. I com sabem si és cis o si és trans? Doncs bé, la cis és aquella que té el doble enllaç i els hidrògens cap al mateix costat. I els grups d'aquí els té també cap al mateix costat. En canvi, la isomeria trans és aquella on els hidrògens estan cadascun cap a un costat diferent. D'acord? Ara ens demana també que indiquem quin és el cis i el trans, que ja ho hem fet, i també ens demanen si tenen propietats òptiques. Perquè tinguin propietats òptiques, què hem de tenir? Doncs hem de tenir enantiòmers, és a dir, que són compostos que no es puguin superposar amb la seva imatge especular. I això, per tenir-ho a la pràctica, el que hem de buscar és un carboni que tingui 4 substituents i que aquests 4 substituents siguin diferents, cadascú diferent. En aquest cas, tenim un carboni amb 4 substituents diferents? No, no en tenim. Així que aquestes dues molècules no tenen propietats òptiques. Anem a seguir. Ara tornem a mirar un exercici que ens demanaran tipus de polimerització. Així seguim repassant una mica el tema de les polimeritzacions. Ens diu que la reacció 1 i 2 mostren les reaccions de polimerització de dos plàstics, un que és poliamida i un altre que és un policarbonat. Ens demana que quin correspon a una poliamida i quin un policarbonat. Raonant la resposta, indiquem si en cadascuna d'aquestes reaccions hi ha algun subproducte i en el cas que n'hi hagi que escrivim la fórmula del subproducte i que raoneu de quin tipus de polimerització, si d'addició o de condensació, es tracta. Doncs fixeu-vos que tant a la reacció 1 com a la reacció 2 tenim dos monòmers que s'ajunten per formar un polímer. I el que es crea és una unió a través d'un nitrogen o d'un oxigen. Així que aquestes dues reaccions són reaccions de polimerització de condensació. Ens demana quina és una poliamida i quin és un policarbonat. Doncs el que hem de mirar és el grup funcional que tenen cadascuna d'elles. Fixeu-vos que el del dalt és una amida, doncs el primer serà la poliamida i el segon el policarbonat. I ho diem pels grups funcionals.
Que hi ha algun subproducte? Doncs per saber quin subproducte tenim, el que hem de fer és mirar els monòmers, veure què és el que reacciona amb què, és aquí aquest OH amb aquest nitrogen per acabar formant aquesta amida, s'uneix per aquí, es veu clar, i en aquest cas, si ens mirem amb la molècula, reacciona aquest oxigen amb aquest clor, es queda l'oxigen, que és aquest d'aquí, i què ens queda en aquest costat d'aquí? Doncs ens queda que l'hidrogen i el clor es queden lliures. I en el de dalt queda l'NH i l'OH va fora, doncs l'OH amb l'hidrogen forma l'aigua. És a dir, el subproducte de la primera reacció és l'aigua i el subproducte de la segona reacció és el HCl. I per últim ens demana el tipus de polimerització i hem dit que és una polimerització de condensació. I per últim ens demanen que les fórmules següents representen els principis actius de l'aspirina i el paracetamol. Assenyaleu i indiqueu el nom dels grups funcionals que hi ha en cadascuna d'aquestes molècules, indiqueu si hi ha algun centre quiral i si hi ha possibilitat d'isòmers cistrans i, per últim, escriviu un exemple de dos alquens que presentin isomeria cistrans i un exemple de molècula quiral. Doncs comencem amb els grups funcionals de cadascuna d'aquestes molècules. Amb l'aspirina, fixeu-vos que tenim àcid carboxílic i tenim un èster, a part de la molècula, el grup funcional aromàtic. I en el paracetamol, fixeu-vos que també tenim un aromàtic, tenim un alcohol i una amida. Fixeu-vos que sempre més o menys els grups funcionals són els mateixos. Igualment, vosaltres, per formulació orgànica, heu de conèixer les parts característiques i els grups funcionals de les molècules orgàniques. D'acord? Ara ens demanen si hi ha possibilitat de centres quilals. Doncs fixeu-vos que, com anteriorment, no tenim cap carboni que tingui 4 substituents, així que no podem tenir un centre quiral, que és el dels enantiòmers, i el que ens preguntaven abans si teníem propietats òptiques. I del cas de si hi ha cistrans, doncs fixeu-vos que no tenim cap carboni doble enllaç carboni. Així que, és a dir, sí que els tenim, però que no tingui dos substituents a cada costat. En els grups aromàtics no té dos substituents per cada costat, així que no tenim possibilitat d'isomeria ni cistrans ni de centres quirals. Així que el que ens demanen al final és que dibuixem dos alquens que presentin isomeria cistrans i un exemple de molècula quiral. Doncs comencem amb el cistrans i no fa falta que fem una gran molècula, d'acord? Simplement un doble enllaç, un hidrogen cap a un costat, un hidrogen cap a l'altre pel cis i pel trans, un hidrogen cap a un costat i un hidrogen cap a l'altre. I ara poseu el que vulgueu, poseu fluors, poseu clors, poseu broms, poseu metils, però no fa falta que feu una molècula molt gran, d'acord? Així que una molècula senzilla on tingui un doble enllaç. I el mateix per la molècula quiral, no feu grans molècules. Un centre quiral què és? Doncs un carboni que té 4 substituents diferents. Doncs jo poso les 4 línies i fiqueu això, hidrògens, fluors, clors, metils, iode, d'acord? Però no fiqueu grans complicacions, simplement que cadascun dels substituents sigui un substituent diferent. I amb això hem acabat aquests exercicis extras que ens han penjat des de la web de la Generalitat per repassar aquest nou tema de selectivitat que són polímers i isòmers. Moltes gràcies per estar en aquest nou vídeo amb nosaltres i resoldre aquests exercicis amb mi. Si teniu dubtes, no dubteu en enviar-me un missatge directe per qualsevol de les nostres xarxes socials. Ens trobareu en totes les nostres xarxes socials com @aulasciència i si no també em podeu enviar un e-mail al correu aida.aulasciencies@gmail.com que trobareu a la descripció del vídeo. A part, dir-vos que podreu trobar molts més exercicis d'exàmens anteriors de selectivitat a la meva pàgina web que podeu veure aquí a pantalla, que és aulasciencies.wordpress.com, i si aneu a l'apartat de Catalunya, Química, de selectivitat, podreu trobar exercicis resolts per anys, exercicis resolts per temes i molts exercicis d'anys anteriors per descarregar amb les solucions
perquè pugueu practicar. Per últim, demanar-vos que si us ha agradat el contingut, si voleu seguir aprenent química amb mi, li doneu un m'agrada en aquest vídeo i també us subscriviu al meu canal de YouTube i també podeu venir a les xarxes socials, donar-nos un follow i així estar al dia de tot el nostre. Moltíssimes gràcies per aprendre amb nosaltres i recordeu, si tens dubtes, me'ls envies perquè estem aquí per resoldre'ls.